Hola! Voleu fer-se una disfressa com la meua? Doncs tan sols heu de veure el següent vídeo. Hola a totes i tots, benvingudes i benvinguts a la quarta prova del racó infantil. En aquesta prova farem una disfressa de pallasso. Per a dur-la a terme necessitarem diversos materials fàcils d'aconseguir. Bosses de fem, cartolines d'Ina 4 de diferents colors, una cartolina gran, cinta doble cara, tisores de punta redona, paper pinotxo, gomets i pintures de maquillatge. En primer lloc agafarem una bossa de fem del color que més vos agrada. L'obrirem i seguidament la tornarem a doblar. La part de la cinta serà la part de baix i aquesta serà la part de dalt. Agafarem un retolador negre i marcarem la zona del coll. És tan fàcil com marcar-ho amb uns guions. I a continuació, la zona per als braços. Seguidament, retallarem la bossa de fem, seguint les línies que hem marcat anteriorment. Per tant, obrim la bossa i ja la tenim en forma de camisa. En cas que es quede menuda, podeu unir-la amb una altra i es quedaria així. No us preocupeu si vegeu açò, ja que després en la decoració desapareixerà. En segon lloc, utilitzarem les cartolines per a decorar la nostra disfressa. El que haurem de fer és dibuixar en cadascuna diferents formes, com ara estrelles, triangles, cercles, les formes que vosaltres vulgueu. Com ara el triangle. Bé, ja tenim la decoració retallada. Ara el que hem de fer és posar-li cinta doble cara per a després apegar-la, igual que podem veure en la resta. En tercer lloc, farem ús de la cartolina gran per a fer-nos un cinturó. Tan sols serà necessari retallar l'amplària que nosaltres necessitem. A continuació, també podrem decorar el nostre cinturó amb els retallables que hem fet abans. A continuació, acabarem de decorar la nostra disfressa amb els retallables que hem utilitzat abans. A continuació, farem la corbata de llacet amb el paper pinotxo. És tan senzill com doblar-ho de la mateixa manera que ara mateix veureu. Quan ho tinguem doblat, el que haurem de fer és unir aquestes dues parts amb cinta, com ara veureu. I a continuació desplegarem les dues parts per a veure com es queda la nostra corbata de llacet. Després de desplegar-ho, haurem d'unir-ho a la nostra disfressa mitjançant la cinta de doble cara. A més, amb els gomets, podreu decorar-ho de la manera que més vos agradi. I este és el resultat de la nostra disfressa de pallasso. Ara tan sols queda ficar-nos-la. I així és com queda la nostra disfressa ficada. Ara sols queda maquillar-nos. I per últim, el moment més esperat,
les lletres ocultes d'aquesta prova. I aquestes lletres són la A, la S i la A.